Soc la responsable del casal infantil i franja gòtic d'aquí del Pati Llimona. Porto molts anys, molts, més de 10 anys, exactament no me'n recordo quants. Els professionals que estem darrere portem molts anys dissenyant i millorant els recursos i demés, les joguines, i llavors això es nota, no? Es nota a l'hora de ser un espai atractiu, educatiu i que al final faci les funcions educatives que nosaltres volem. Som un equip que sempre anem a més. I això també jo crec que s'ha notat i s'està notant en el projecte en si, no? És un projecte que ha crescut amb nosaltres i és un projecte que ens agrada, un projecte que estem orgullosos d'on l'hem fet arribar i, bueno, i tot el que queda encara, no? Que cap aquí hauríem de tendir, no? A ser molt més propers, a que la gent ens conegui, a que la gent ens tingui com a referents i que sigui el centre cívic del seu barri, no? I és un barri que s'està morint, que últimament, els últims anys, nosaltres com a casal infantil que treballem amb un 100% de famílies d'aquí del barri, hem notat que baixa, o sigui, ha baixat molt les famílies que viuen, o sigui, marxen moltes famílies. Jo crec que aquí potser el centre cívic haurien d'aconseguir fer més barri i aconseguir enfortir una mica tot el lligam associatiu, no, que hi ha.